polítics presos són els corruptes, són els que ens roben a tothom i són els que vostès li donen cobertura. Els presos polítics són aquells que estan a la presó per la seva ideologia política. Aquesta és la gran diferència. I no sé, sincerament, com poden mantenir aquesta hipocresia i donar cobertura a aquests discursos. És que no ho entenc. I si tenen ideologia, facin-la servir. Aquí estem per això. Aquí no estem per votar fredament un paper o una normativa. Aquí se'ns mouen uns valors. I si no esteu d'acord amb aquests valors, digueu. I si esteu aquí perquè voleu la cadira, digueu. I això és el que sembla. Que estigueu aquí per mantenir la cadira i donar cobertura en aquests senyors d'aquí que representen el que representen. Representen el que vostès han lluitat tant de temps. Vostès han lluitat contra el franquisme. Vostès han lluitat a favor de la llibertat d'expressió. I és el que estan avalant vostès ara. És el que estan avalant vostès. I Ciutadans i Partit Popular representen això. Vostès mateixos. Vostès no tenen vergonya. Vostès són uns hipòcrites. Vostès són mala gent. Perquè parlen amb lleugeresa, amb fredor, del patiment d'aquestes famílies. Tant de bo no li passi mai això a vostè, tant de bo. I en el país que estem construint, tothom podrà pensar i tothom podrà dir el que vulgui, perquè ho respectarem i no per ideologia política posarem a la gent a la presó, que és el que està passant en aquest país. I ho diu Amnistia Internacional. I per què l'estat espanyol no manté l'ordre en les persones que estan a l'estranger? Per vergonya, perquè se li cau la cara de vergonya, perquè s'haurà de mirar al mirall, cosa que vostès no fan, s'haurà de mirar al mirall, és per això. Vostès enganyen a la gent, vostès van de defensors del servei públic, vostès van de no sé què, però darrere d'això el que hi ha és el pensament autoritari. Si no penses com jo, si no dius el que jo dic, i ho dius a través d'un llibre, d'una exposició o d'una cançó, te'n vas al garete. I és això el que han fet, i és això el seu desig, i és això el que porten des de la transició desitjant. On està el Partit Socialista? On està aquell partit que defensava el dret dels pobles? On està aquell partit que defensava la llibertat d'expressió? On està aquest partit? Està desaparegut totalment. Està desaparegut del Congrés, del Parlament i d'aquest Ajuntament. Fins i tot avui el seu secretari general ha tingut la barra de dir públicament que s'havia reunit amb els familiars dels presos i exiliats i han hagut de trucar directament a la ràdio als familiars dels presos i exiliats per dir que era mentida. Aquest és el nivell, això és el que s'estan convertint vostès. I el Partit Popular s'està arrossegant amb això. És molt trist que ens haguem de comunicar amb aquestes persones a través de cartes. Companys i companyes que fa ben poc estaven treballant pel servei públic d'aquest país. Bones persones, bons gestors, estan injustament empresonats a les presons espanyoles. Aquestes famílies no veuen els seus fills només que un cop al mes, 3 hores compartint una habitació. I les altres famílies s'han de desplaçar a l'estranger per poder compartir moments personals amb ells. Mirin-se al mirall de tant en tant, mirin-se al mirall. No, sí, a mi no em faci callar perquè tinc tot el dret de... Nosaltres seguirem treballant per un país just, per un país on tothom tingui les mateixes oportunitats, pensi el que pensi, qualsevol rubinenc, pensi el que pensi. Qualsevol de nosaltres ha de vigilar el que diu en un tuit, el que diu en un Facebook, fins i tot ha de vigilar quan es reuneix amb un grup de persones per protestar el que diu. I això és molt trist. No es pot mirar cap a un altre cantó en una situació com aquesta. No es pot mirar en un altre cantó, perquè si no, s'és còmplice d'aquesta situació.